Una de les òperes més conegudes de tots els temps, Tosca de Puccini, estrena versió mallorquina. L'òpera, creada l'any 1900, és plena d'intriga, passió i també sorpreses. En una hora s'estrena al Castell de Son Mas en una versió per 4 solistes. Jordi i Julià, com serà aquesta versió mallorquina? Bon vespre. Doncs serà una versió que en lloc de passar a Roma, que és com va crear Puccini aquesta òpera, es trasllada a l'illa de Mallorca. Hi haurà 3 llocs essencials: la Seu de Mallorca, també l'Almudaina i també el Castell de Bellver. És una òpera que durarà 2 hores i mitja aproximadament, amb 4 artistes, efectivament 4 de les noves veus líriques de Mallorca, dirigides per Pablo López. Ell és una de les veus més conegudes dins del cor del Teatre Principal de Palma. Com diem, és una òpera molt intensa, que veuran aquí gairebé 350 persones a partir de les 10 de la nit, i que respecta la història creada per Puccini. Com diem, una història plena d'acció, d'aventures, de sorpreses, un triangle amorós que és el que la va fer coneguda, aquesta òpera, sobretot un desenllaç fatal. Com diem, a partir de les 10 es fa aquesta gran estrena aquí a Andratx. Van fer el joc de paraules de la Tosca Nostra, com la Cosa Nostra, i sí, és molt mallorquina perquè tot l'equip, excepte en Iorra, que no és nascuda a Mallorca però que viu a Mallorca, són d'aquí. Aleshores, tant els cantants com el pianista, com tothom, i sobretot la posada en escena, que és traslladar-la a edificis emblemàtics de Mallorca. El vestuari també té un aire teixits, colors mediterranis propis d'aquí,